Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. I bring my love to you. Da, da, da. El show espera tu. Benvinguts al show. Hola, amics, com esteu? Bueno, pues así estem, fent el loco com sempre. Exactament. Bueno, escolteu, un segon, a veure, benvinguts per ací. Àngel, Helena... No és el show, vostès diran, no m'he equivocat de canal... Però jo venia a preparar pel show. Anem a parlar del show, perquè teniu moltes coses a contar, veritat? Moltíssimes, bueno, moltíssimes. Però que quede ben clar, que això és el magazín de Telesafor. Anem a parlar del show. Àngel Figueres, Helena Grau, són la parella que ens fa passar unes estores més que agradables amb el show. No sé si s'haurà adorat, són cantants... Això també és una pista. Tot el tema de la Covid-19 els ha afectat de ple des del mes de març i s'han reinventat amb el show. Abans de parlar del show, que escolteu com va nàixer, com va sorgir, quines són els vostres convidats, anem a veure el vídeo amb el qual presentàveu en societat, allà cap al mes d'agost, el show. A veure, vos expliquem superbreu i superràpid. Jo sóc Àngel. Jo sóc Helena, i ja que no podem anar a cantar, hem decidit cantar-vos des de casa, però no sols cantar. Anem a portar a gent per a fer-li entrevistes, anem a parlar de l'actualitat, anem a riure-mos moltíssim, anem a cantar per temàtiques, per èpoques, per dècades, per estils, per estius... Anem a flipar. I una cosa superimportant, vos necessitem. Què heu de fer? Molt senzill. Així, ens podeu deixar qualsevol pregunta que se us passi per el cap i nosaltres la contestarem en el programa. I contestem molt bé, eh? Sí. Jo crec que també ho he de tinc aquí. Pues esperem el dijous a les 8:30 de la vesprada, així. Bueno, ahí estava tot. En el mes d'agost va començar tot el show? Va començar una miqueta antes, però el que em va passar és que ens van tallar, el tema de treballar, i de repente esta dona, un dia, que anem a dinar, diu, tinc una idea perfecta, que de fet la puc contar ella, com va ser. Conta, Helena. Pues jo contaré. No, a veure, la història va ser, no podem anar a treballar, no podem anar a cantar, nosaltres, ja no sols és perquè siga la nostra forma de viure i la que paga les factures, també és una necessitat que nosaltres necessitem cantar i compartir, pues, tot el que fem a la gent. Va dir, claro, la gent ja no està confinada, no vas a posar-te a cantar i ja està, anem a donar algo un poc més dinàmic, pues agarrem, entrevistem a gent, o fem una part de consultori, després agarrem i fem una temàtica, i bueno, ho parlàvem abans, em fa gràcia que diuen el programa, però som este i jo en el comedor de casa fent el tonto, però sí, bueno, i així no ho vam tirar avant, i per a tindre... no sé, alguna font d'ingrés, encara que fora menudeta, se'ns va ocorrir lo de la rifa. Entonces, cada setmana fem una rifa i és una col·laboració mínima, pues, com el que fa la rifa de la falla, un euro o una participació. I bueno, per lo menos mos dona pa anar a bon a sopar. Porteu, per lo menos per a menjar, no? Per a no patir fam. Mos riem, però ara analitzarem un poc el colp tan dur que ha sigut esta crisi sanitària de la Covid-19. Però el programa, el show, és tal qual va arrencar, ha anat evolucionant, heu tingut diverses idees, ha anat canviant-se, s'ha deixat dur? Bueno, ha tingut una xicoteta evolució des del principi. El primer dia va ser un poc l'arrencar de burra, no?, que diguem, i posant música en playback i cantant i fent coreografies, un poc el que diu el show, no? Sí. I des de fa uns 3 programes, més o menys, van dir, per què no traguem l'acústica i busquem cançons i tal? I ha sigut una miqueta més recollit en el sofà i tal, així ni tot som cus que es mereixen massa
i anem arrastrant-nos i tal, i al final el xou té la seva essència com a tal. Bueno, jo voldria que aguantar la respiració, llevar-ho les mascaretes, perquè el nom es pot sonar, però si veuen les cares d'estos xics, d'Àngel i d'Helena, baixeu-se la mascareta una miqueta, ells són cantants, efectivament, són cares conegudes del món de la música, de la nostra terra i de més allà, perquè bolos n'haureu fet bona cosa, no? Pues uns quants, sí. Sí, perquè a més, tant ell com jo vam començar molt joves a fer orquestra. Jo sí que és de veres que ja portava 2 anys retirada de que és l'escenari gran d'orquestra, però jo vaig començar en 16 anys, no, en tinc 41. O sigui, uns quants ne porta a l'esquena. I sí, ja ens hem corregut tota la geografia, ja no anava a dir nacional, però quasi que sí, hem anat a tots els puestos. Suposo que sí, pràcticament, sí. Tots els racons. Tots els racons. A més, veníem també d'un set d'orquestra on es feien 100 i pico actuacions a l'any, el clave és una furgoneta on no n'hi havia autovies, que ara ja n'hi ha, sí. I de repente, bam, i ja a les 7 del matí o a les 8 del matí arribes a casa l'endemà, després de 24 hores, coli, la mascareta complica una entrevista. Si no te la poses bé baix, se va baixant, és que anar pujant-te-la. La qüestió és que no s'agarre massa en la barbeta, perquè no te la dobles una miqueta i així no baixa. Què, consejos de mascareta? Tenim que portar-lo al xou, eh? És tremendo, sí. Però es troba a faltar aquesta activitat, aquesta activitat frenètica de bolos, actuacions, espectacles, es troba a faltar? Moltíssim. Però és de veres que és agotador, perquè és una feina molt agotadora, també molt gratificant, és la nostra feina, al fi i al cap, i es nota moltíssim. De fet, aquest estiu estàvem un poc com dient, bueno, alçar-nos en casa, no? Quan sempre estem dormint en hotels i sempre estem dormint en furgonetes i xafant escenaris i coneguem pobles, la veritat és que era molt raro. En la butxaca també era molt raro, No hi ha res. Vaig aprofitar per posar-me un poc sèria, perquè és un detall molt important el que ha dit ell, és la nostra feina, que pareix que sigui un detall que la gent no té molt en compte i pensen que és un hobby o que és una aficioneta de que moníssim és dissabte si m'anem a cantar a un karaoke. La cultura, a part de segura, és un treball que dona de menjar a moltes famílies. Moltes famílies que estan en sa casa des de març. Sí. I per a les quals no s'ha pensat apenes en protocols, quan sí que n'hi ha protocols per a moltíssimes altres activitats, que em pareix fantàstic que treballin. Ojo, cuidado, que no tinc res en contra de que ningú treballi. Simplement crec que haurem pogut posar unes mesures que ens haurem facilitat un poquet haver seguit en la nostra activitat, perquè no és un capritxo, no és un hobby, no és una afició, no és dir, no, ja tornarà la cultura quan puga, no, és que la cultura no pot parar. Sí. Siga orquestra, siga teatre, siguen monòlogos, siguen magos, siguen ballarins, etcètera, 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 actors, qualsevol cosa. Deurien haver-se calfat un poquet el cap en deixar-nos treballar i no com van fer, que per això va sorgir el xou, de repente dir, no, és que no es pot anar ni a cantar a un restaurant. Quan nosaltres l'únic que fem és estar sentaets, mantenint les distàncies i complint en tots els protocols que sí que s'havien fet per a aquest tipus de locals. Sí. Entonces, perdó que em posi tan seria, però és la meva reivindicació. Era també part de l'objectiu d'esta entrevista, sí. Perquè l'excusa era el xou, que per cert, vos poden seguir en les xarxes. Facebook i Instagram, el xou amb Àngel i Helena. I en Instagram és @elxou_AIE. Anirem repetint-ho, perquè quede ben clar, a veure si pugen els seguidors i tenim encara més èxit. Patrocinadors. S'admiten patrocinadores. Una cosa, clar, esta qüestió que comentaves és que sembla que seguim en les xarxes socials, sou molt crítics en aquesta qüestió, perquè si el món de la cultura està agonitzant des del mes de març, però comença a reactivar-se. Així, per exemple, tenim prop el Teatre Serrano, que comença la nova temporada ja, ja ha començat amb la mostra de la Moga, continuant Cortuns, però ja hi ha actuacions, teatre. La música sembla que és l'oblidada i no vos ha fet un traje a mida com s'ha fet per altres sectors professionals. Bueno, jo era un poble que estàvem parlant antes fora de càmera, que estava comentant, sí. I és que realment la injecció econòmica per al tema de les orquestes en general són els ajuntaments, no? Comissions de festes. Els ajuntaments no han autoritzat a les comissions i els ajuntaments dins de... La mosca que volia picar, me caga en la... Coses del directe. Els ajuntaments en general, no tots, hi ha hagut molts que sí que han pogut fer... Igual la mosca l'envia a algun ajuntament. Sí, volia picar-me, però la feina és d'ella, saps? La feina és d'ella. No, bàsicament un poc era això, que els ajuntaments n'hi ha molts que han dit, ah, doncs mira, ha vingut el Covid, jo...
l'any que ve. I els diners de festes jo no se n'han anat. Des de luego que en el poble no se s'han gastat. I no parla d'un poble, parla de molts pobles a lo largo y ancho de toda España. Sí. I després, pues bueno, pues no han buscat, no han volgut, perquè a més políticament jo penso que no compensa. Perquè tu sigues d'un partit que sigues, tu dius, mira, val més llevar-me les mans i no fer festes, o no contratar algo, fer algo, no siga que vinga l'oposició i em diga, ai, mira, tal, i perga la cadira, no?, en l'Ajuntament. Sí. Ha sigut un poc això. Jo crec que és qüestió d'empatitzar, en este cas en la cultura i en els espectacles, i fer la feina ben feta. Nosaltres estem preparats per treballar. Ara faltava que ells haguessin pogut posar el seu granet d'arena i bueno, ja no vaig dir-me... És que anava a dir moltes animalades. No. Anava a dir una animalada molt gorda, però no vaig a dir-la. Així no hi ha censura. Mentre no es falta respecte, no s'insulte, així no, es però... pot dir les coses ben clares que ens agrada. Va de censurar jo. Volia parlar amb vosaltres perquè era un exemple, un referent de com reinventar-se aquelles persones que es dediquen al món de la música, que han tingut que parar amb totes les conseqüències negatives que té això des del mes de març, que ja són uns quants mesos. El show, n'hi ha bon rotllo entre vosaltres i això és fonamental? No ens suportem, això és un paripé tot. O sea, jo, esto no l'aguante, però bueno, com és graciós... No és de veres. No, nosaltres es coneguem ja molts anys i ens portem molt bé. De fet, si no, no haurà tingut sentit fer això. O sea, ho vam fer perquè nosaltres, més enllà de la feina, a nivell personal, som molt amics i sempre quedem i se n'anem així. Van dir, pues lo mateix, podem fer-ho, però que mos graven. Sí. Una cosa, jo crec que ese bon rotllo es nota, sobretot, a l'hora d'arrencar el programa, on hi ha moments del programa, del show. Per exemple, s'imaginen Àngel i Helena... pues un poc al costat de Azúcar Moreno. ¿Se recorden Azúcar Moreno, el bandido? ¿Com era bandido el títol de la cançó? El problema que van tindre en el Festival d'Eurovisión. Pues dicho y hecho, ahí está. La luna me embruja y me llevo hasta veneno del amor que yo paré madre y aunque mi pecho ardió y me abrazó la piel me supo dulce el amor a miel. Usado bandido, paro con cuento la sangre y la vida de mi corazón, tu ausencia en mi noche provoca el lamento. Bueno, está bien, el show, esa es la marca, está tatuat en el cos de Àngel sí, i també el tenim en el cos de Helena, en l'ànima ho porteu. Parlem del show, veiem esa imatge de s'ho passeu bé en el programa. Bueno, això és la intenció, passar-m'ho bé i que la gent també s'ho passe bé. A més, jo sóc sempre ho dic, que ella és la més, no la més seria, la més correcta, jo sóc sempre l'animal. Podria contar alguna anècdota també, però bueno, com poden veure per ahí. L'altre dia les targetes, jo m'assentava damunt i deia, ara què va? I dic, pues espera que tinc la targeta dins del cul i no sé què, anava un poc en esa línia. I això sóc jo. Però escolteu, porteu guió o sou com jo que, bueno, no tinc guió a lo que isca? Fem una escaleta, la fem, eh? Però haver una base. Però la fem, però que sempre és la mateixa. Entonces, nosaltres el que fem normalment és el dilluns solen tindre una reunió creativa per videoconferència, en filtros, si no, no la fem. O sigui, ullets de no sé què, orelletes de gosset, si no, no la fem. I, bueno, que ara té el filtro de la Veneno, no te digo más, és una maravilla, és una maravilla. I decidim la temàtica musical, entonces cada dilluns, pues esta setmana anem a fer, pues, per exemple, un dia vam fer Eurovisió, un altre dia vam fer pel·lícules, el dia que el vam gravar, que no el vam fer en directe, perquè era la manifestació del dia de setembre, sí, vam escollir relacionar-ho tot amb les preguntes del consultori, i, bueno, anem més o menys creant-ho aixina. Guió, lo que es diu guió, pues això és el que tenim. Mm. Però ens han fet uns targeteros superprofessionals que pareixen de la tele, sí, és bueno, una cosa... El merchandising, a més, perquè veurem les... Bueno, va a replegar, perquè ha vingut cadascú en la seva motxilla del show, i això es porta a parlar de rifes, no? Sí, nosaltres ho comprem i tal, a més d'una empresa d'Altea, que són amics nostres, Effective Wonder, i ens fan això i tal. Patrocinado por... Effective Wonder. És a dir, que feu rifes per animar un poc a la gent... Sí, gotes de chupito del show. També tenen una cosa, moltes coses les fan ells, però moltes les pinte jo, ojo, cuidado, que també... Saps? Perquè... Sí, cadascú fa la seva feina. Claro, claro, vull dir que al final són rifes superpersonalitzades. T'assegura que els xupitos no els trobaràs en altre lloc perquè els ha pintat jo en ma casa, vull dir, els han clavat en el meu forn. Escolteu, bueno, veiem així, el nostre company Paco ho mostra, veiem la guitarra acústica que ens han portat Helena i Àngel perquè per acabar el programa, car, si estem parlant amb dos artistes, amb dos cantants que tenen una llarga trajectòria i són tot un referent en el nostre territori, clar... No només hem de parlar de música, també ens han de cantar i tocar aquesta guitarra acústica. Serà per a tancar el programa.
Convidats del show. Perfils variats. Teniu una marca de convidats? No, es ve tot bé. Es ve que siguen majos, ja està, és l'únic que demanem, que siguen bones persones. Si I no, que parlen si de lo que siga. Sí, la idea és tindre varietat. La nostra madrina del show, perquè va ser la primera, que és Anna Cábana, a part d'amiga, pues, tenia un perfil molt xulo perquè ella és fallera, a més treballa en una farmàcia, vull dir, tenia moltes coses i és divertidíssima i l'adorem. Entonces era precís que vinguera ella a inaugurar el show. Després van tindre el seu amic Iñaki també, que treballa en Espurna, tots tenim un altre punt de vista, una feina un poc més sèria. Tot ho intentem enfocar també com estan visquent aquests protocols nous de cara a la Covid-19. Bueno, quan va vindre Dani, des de luego era l'ideal perquè era la setmana de la reivindicació, tinguérem els de l'espectacle de Dorotea, hem tingut a Charlie de Odio el Fútbol Moderno, i ara pues, la línia a seguir és un poc aquesta gent molt dispar que ens aporta, perquè en el xau cap tot. Tot. La llista és llarga. Molt llarga. Ja. Per a fer-vos programes? Per moltíssims. D'ací l'any que ve, d'ací... Ma mare té que vindre. Ma mare té que vindre. Ma mare és que és un personatge. Mare meva. Ara està en algun vídeo per Facebook? Sí, sí. Ja irem a enviar un WhatsApp, diguem-me, que està fent la dieta d'Acon o no sé què, em va dir que podia menjar maionesa musa. I dic, mama, això t'has que explicar-ho en un show. T'has que explicar-ho. Sí, sí, pots menjar de tot. I dic, vale, pues vine, explica-ho en un show. Jo crec que el Covid afecta molt més allà de lo que són els pulmons, saps? Jo crec que vosaltres sabeu treure la part divertida i això es transmet, no? Això és fonamental en el plantejament que teniu del show. Si tu vens, perquè sempre intentem tindre un parell de persones, també de públic, no molta més gent, perquè hi ha que mantenir les distàncies, i també per controlar, perquè nosaltres no estem veient, o sigui, es para la gravació, que ens ha passat, per exemple, en el segon show ens va passar que es parava, algú que ens avisa i poder o tal. Entonces, la gent la tenim allí en Coca-Cola, cerveses i gusanitos. Eixa és la picadeta del show. Gusanitos, molt important. Ja tots han decidit que els gusanitos estan més bons en ma casa. Jo ahí lo dejo. Però sempre, ara es grava el programa? Van començar a casa i hem acabat la meua. O sea, que teniu dos escenaris, per a dos platos de... Dos platos. Parlem dels convidats. El programa, penseu... volem pensar que tot això tornarà a la normalitat, l'activitat dels espectacles, dels concerts. Esperem que siga més pront que tard. Quan tot això arribi, què passarà en el show? S'ho vau plantejar? És que no pensem. Nosaltres anem fent i anem divertint-nos. Perquè si ens parem a pensar... Mare meva, quan es reactivarà això? A saber, n'hi ha tants debats. En març era tot molt divertit, no? Com ens van confinar dins de tot el mal. Al principi les videocridades i tal, no? I diem, allà en juny, quan ja s'acaba un poc l'estat d'alarma, tots al carrer, tots a tocar i tal. Era mentira, era obvi que no es podia fer. En setembre ja veurem. Bueno, si anem sumant mesos, ens clavarem en l'any i continuarem amb mascareta, sense vacuna, sense res, i el xoc continuarà. Sí. I si no es reinventarem altra vegada, no passa res. Anirem a fer els pobles, el xou pels pobles. Contrateu-nos, ajuntaments, volem anar. Les possibilitats són moltes, perquè anem un poc a la part més personal en relació amb la música de cadascú de vosaltres. Per exemple, tu, Helena, m'has dit que quants anys m'havies dit abans? Pues un muntó, vaig començar en 16 i ho vaig deixar en 39. Però en 16 anys... Vaig deixar les orquestes, però la música mai. I com... Com arriba aquesta connexió, primera connexió en la música? Un senyor que tenia una orquestra, que era amic de mon pare, i va dir, jo me l'emporto i la cuido com si fos filla meva. I jo li deia papà, literalment, i era del meu poble. Entonces, així anava a ser. Però tu ja tenies, t'havia escoltat cantar, t'havia vist que tenies tables... És que jo en 7 anys ja tocava la bandúrria, i estava en el grup de baix, i després en 15 mis canturrejava en un grupet, entonces, i en el poble al final mos coneguem tots. Tavernes tampoc és Nova York, vull dir, vas veient-ho. I res, necessitaven cantant, jo era molt amiga del tenis de llum, va dir, ja podia vindre a provar, però claro, té 16 anys i va vindre el senyor Canano pare, jo me l'emporto i te la cuide, i mon pare va dir, home, si tu el fas càrrec, sí, i així anava a ser, i ja no vaig parar. Això és que el balanç és més que positiu. Ah, no, no, total i absolutament, jo ara ho penso i no canviaria res de tot el que he fet en aquesta vida. Ara en 41 estic acabant la carrera, hola, perdona, a veure a fer quan tocava ja seria graduar, però no, no. I comentaves que tu després de les orquestes vas passar més a fer acústics en locals? Formato menut, o sigui, el que són, fem còctels de boda, fem hotels, ne fem un muntó, festes de cumpleaños, formato xicotet, perquè la il·lusió de la meva vida de sempre, de fet, per això l'acústica, era fer un formato acústic. És el tu a tu, la proximitat de la gent, l'escenari està molt guai, però sempre tens com aquesta distància de que la gent està baix i no connectes tan fàcil amb la gent. En un formato acústic, que tot és més íntim, que està tot reduït a la mínima expressió,
A mi això em fascina. Uh-huh. És molt difícil perquè estàs completament nuet, realment. Sí, o sigui, qualsevol fallo es veu moltíssim. Però sempre havia sigut l'il·lusió de la meva vida. Llavors, quan ho vaig començar a compaginar els últims anys i quan ja vaig veure que més o menys tenia un circuit que podia tirar, pues vaig deixar ja l'escenari gran, que també ja en aquesta edat, que pesa, les coses com són, una va fent-se major. No, tu, és que tu estàs més fort que jo, tu estàs més fort. Jo poso el micro al mig, comença el debat. Que tu. No, més que tu estàs més fort. Però tu toques la guitarra, jo la funda. S'acaba el debate, és el teu torn, Àngel. Anem cap arrere, cada vegada acabarem dins de la valla i regates bonsais. L'Era diu que se'n va. A veure, en el teu cas, la música. La camiseta, Mari, que es vega això. Quan comences tu, la primera teua relació amb la música? Uf. I si recordes la primera vegada, com estaves quan vas pujar a un escenari, quan va ser, on va ser, si recordes. Però comencem per la primera connexió, com acabes tu en la música? Pues jo recordo ja de ben menut en casa, mirant la tele, els anuncis, la gent que ballava, que actuava, sempre m'agradava. Ma mare diu que li agarrava el morter de la Lioli i em posava a cantar i li agarrava els cassells de Manolo Escobar i coses d'estes. I Pimpinela, lo que vol dir que tinc molta edat també, un home més que ella. I de repente, pues, l'època de l'institut, no? Que jo recordo que m'he de posar més llibres, em posava una toalla per fer bulto i me n'anava per ahí, pues, a fer teatre, en grupets a ballar. Vaig començar a canturrejar una miqueta i vaig acabar en Màlaga en l'any 97, gravant una maqueta en uns col·legues que també volien fer lo mateix. Entonces no n'hi havia WhatsApp i la tele era mig en blanc i negre, era més color sèpia. I ja de repente, pues, quan em vaig voler donar compte, estava dalt d'un escenari en una orquestra fent mogolló de quilòmetres i 25 anys després, o 23, així estic, parlant amb vosaltres. I recordes aquesta primera vegada que vas pujar a un escenari, o de les primeres? Les primeres, el millor era en playbacks, era ballar i tot això, i era el nervioset este guai, però el de cantar en directe, en la primera orquestra, recorde que era un micro que s'acoplava moltíssim, el tècnic em feia que em tirara pa carrere, jo pensava que estava fent bé palmes, no, era que em tirava pa carrere. Eren 13 músics i jo tenia una veu de pit un poc aixina i s'escoltava tot molt mal. I quan vaig veure el vídeo vaig dir, ostres, jo hauria pogut estudiar una carrera com ella o fer alguna cosa diferent. Però bueno, al final, després de tants anys, encara el pica l'estómago, això vol dir que alguna cosa n'hi ha. Això no ha de faltar, diuen. Això diuen, a lo millor és un mal... No s'ha de notar. A lo millor és un mal de ventre, tampoc ho sabem, saps? Anirem a la farmàcia del paseo. Escolta, bueno, ja portem dos patrocinis. Una altra pregunta. I el moment, l'actuació, l'espectacle, que recordes per algun aspecte que hagi estat més especial? Tindré que contar-ho, no? No ho conte. Pues, no, això no ho conte, claro. Home, però especial de què? De motivadora o de gràcia? Una qüestió per el lloc, per la quantitat de gent, per el moment en què va ser, no sé. És que tinc una anècdota, però això la conté en el show. Això no es pot contar ara, sí. Però bueno, mira, jocs així d'eixir a l'escenari i sense dir res i que tot el món comencé a aplaudir o a cantar o a fer palmes i tal. Per exemple, Mislata és un poble que abarca moltíssim públic i és molt... I és molt agraït i molt espectacular. A més, un escenari que ja pots córrer, que passen 4 hores i l'escenari encara no s'acaba, saps? Per carrera tampoc s'acaba. Fa estar-te a casa i fa estar-te tot de l'escenari. Ese moment, recordes. Bueno, vine, Elena, afegiste. Ara que acaba de dir Àngel, el que acaba de dir, en ese tema, per omplir un escenari, cantar, però manejar-se, és a dir, la forma física és fonamental. Perquè jo, per exemple, dono dos passos i ja estic ofegant-me. Per tant, és important això també. Sí, no, que, bueno, en hivern ens dediquem a estudiar, a respirar. El diafragma és una part molt important i a preparar-nos. Tenint en compte que els mesos d'hivern són mesos d'assajos, de quedar a bandes cantants i fer veus, de fer coreografies, de comprar-te la roba, de no sé quantos, i sobretot de molta preparació al fi i al cap. I quan no parem, pues, al final la veu la tens molt, molt entrenada. Ja està acostumada, perquè és fonamental. És bàsic, sí. Però això, quan... Conforme passen els anys has de preparar-te més perquè cada vegada costa més. També estem entrant ja en una dinàmica que en teoria ara va a canviar, va a la inversa, d'actuacions molt llargues i de començar molt tard. Entonces, si estàs començant a la 1:30 i acabant a les 6:30 del matí i el voló dura 4 hores i pico més el descans, o estàs en super bona forma o no pots. Pues acaba l'espectacle. Sí. Bueno, sopes tres vegades. Bueno, Esteve Astilla pràcticament vas de l'Arc, com el portal de Belén. Una coseta, bueno, anivem ja a la recta final del programa. No mos podem acomiadar sense sentir-vos cantar, tocar la guitarra acústica.
Això és directe, no tenim ningun equip de so, ni, no tenim res, això és pràcticament a capella, com es diu. A pèl. A totes les seguretats, però a pèl. Anem a recordar, el show, vos poden seguir en... Instagram i en Facebook. Facebook. El show amb... Àngel i Elena. Àngel i Elena, perfecte. Pues, anem a posar el punt final. Vos escoltem, vale. I ha estat un plaer, la veritat. Pues heu sabut el que dèiem, traure el millor que heu pogut fer en aquesta situació tan negativa que encara continua, i esperem que les autoritats polítiques que han de gestionar tota aquesta qüestió prenguin pues, algunes decisions per a millorar aquesta situació, perquè ja estaria bé, no? Claro, que treballen, a quien corresponda. Que dirien en Ràdio Gandia Ser. Perfecte, pues Àngel, Elena, moltíssimes gràcies, es veiem en el show, i ara pues... Acabem així en el show. Perfecte. Entonces, fer-ho. Comenceu? Així, acabem. Pues en este moviment, nosaltres parem ja, es deixem amb bona música, bona veu, i a disfrutar, ja saben, el show amb Àngel, Elena, amb Elena i Àngel, que ens canten ara mateixa. Él camina despacito, que las prisas no son buenas. En su brazo dobladita, con cuidado la chaqueta. Luego pasa por la calle donde los chavales juegan. Él también quiso ser niño, pero le pilló la guerra. Soldadito marinero, conociste a una sirena. De esas que dicen te quiero si ven la cartera llena. Escogiste a la más guapa y a la menos buena. Sin saber cómo ha venido, te ha cogido la tormenta. Después de un invierno malo, una mala primavera. Dime por qué estás buscando una lágrima en la arena. Después de un invierno malo, una mala primavera. Dime por qué estás buscando una lágrima en la arena. Después de un invierno malo. Ya.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazín Diario de Telesafor.